Que no trobes informació en clau valenciana? Ningú et conta com t'afecta l'actualitat? València Maig, el programa que t'acosta a la realitat des del prisma que busques, des d'un punt de vista valencià. De la mà de Josep Puigades, així comença València Maig. Hola, què tal? Com estan? Benvinguts de nou a València Maig, el programa d'actualitat valenciana que s'emet així en la Play Radio, en la 107.7 de la freqüència mòdula. Som, com dirien aquells, que els últims són els primers o els últims sempre són els últims, però nosaltres som els primers. Per què? Perquè som l'última paraula que té este dial. Per tant, sintonitza'ns perquè així la informació és de primera mà i és verídica, una falta que tenen molts mitjans de comunicació. Avui, de què parlem? Vostès alguna volta han tingut gent que no se'ls ha anat de casa i no els ha pagat, o han ocupat sa casa, o té problemes en el banc perquè el banc no paga les despeses de comunitat? Parlarem en el Abuelo Coraje de Xàbia, que té problemes i ens dirà com solucionar-los. També parlarem en Álvaro Alventosa, que té ocupes en la seva finca i és ell l'únic que viu i té problemes. Ens contarà de què va l'assunt. Parlarem també, celebrarem el 25 d'abril. Com no anem a celebrar-lo? És la pròxima setmana, el 25 d'abril. Recorden que en 1707 els valencians perguérem els furs. Això era en 1707, però en l'actualitat els valencians continuem perdent lleis que ens corresponen i els drets forals no estan respectant-se respecte l'estat espanyol, com passava això en Felip V quan guanyà la batalla d'Almansa. Es parlarem també de milagres. No els anem a fer nosaltres, sinó parlarem dels milagres de Sant Vicent Ferrer, que el dilluns és la festivitat de Sant Vicent Ferrer i sabrem qui és el guanyador del saltar de Sant Vicent en el concurs de l'Horrat Penat i la Junta Central Vicentina. Com veuen, anem a parlar de diferents coses i comencem ja, anem a parlar ja directament en Álvaro Alventosa, que crec que és l'únic que no es ocupa en la seva finca que ha comprat. No ha comprat la finca, ha comprat el piso. Álvaro, què tal? Hola, buenas tardes. Bona vespre. Álvaro, conta'ns què t'ha passat, perquè això li pot ocórrer a moltes persones, que la teva finca ha estat ocupada per ocupes. Això perquè siguen del moviment Ocupa, però també hi ha finques, i la gent es pot sentir al·ludida, en els quals gent ocupa un pis, gent normal i corrent, no paga, fa malbé, sí, etc. I per tant, aquest exemple vostès el poden expansionar i assimilar respecte a molts casos. Álvaro, què t'ha passat? Pues mira, yo compré un piso en el 2010 en una finca aquí en Valencia, en la calle Sagunto, una finca nueva, está muy bien, muy buena zona y está la finca muy bien construida. Y lo compré a la promotora, que se llama Torsisa, la promotora, la cual estaba ya en suspensión de pagos. Entonces, bueno, pues la compra fue dificultosa porque me tuve que reunir con muchos... Eso te van a preguntar, ¿cómo se te ocurre comprar un piso y una finca una empresa tan fallida? Sí, la verdad es que lo de la empresa estaba en suspensión de pagos ya, estaba en liquidación de bienes, entonces en principio la empresa lo que le interesaba era vender los pisos. Entonces estaban en muy buenas condiciones. Y a tú la ganga, ¿no? Y a tú la ganga de estar en concurso. Bien, estuvo bien de precio, compré el piso, compré el garaje, compré el trastero. Estuvo bien, ¿vale? La finca de yo estaba en muy buena situación, en muy buen sitio, la gente del barrio, vamos, comenta que la finca estava estupenda i muy bien, la verdad. Era una joia, era un bombonet per a comprar, i tu el compres a l'empresa. Exactamente, sí. A partir de ahí, yo la compré, hice unas pequeñas reformitas que me quise hacer a mi gusto del piso. Quins problemes t'han eixit? Vale, pues a partir de ahí lo que pasó fue que a mí en ningún momento me pasaban cargos de la comunidad, yo hablaba con la administradora de finca porque existía, había limpiadora, había movimiento en la finca, había gente alquilada, nadie más había comprado más que yo, y nunca me pasaba recibo hasta que finalmente la administradora me dijo: mira, Álvaro, es que me da vergüenza pasarte los recibos porque es que hay gente que ha ocupado algunos de los pisos. Y ahí ya fue cuando empezó la pesadilla. Clar, però una pregunta, si ells no paguen serà una cosa, però si tu tampoc pagues tu també tens un problema, ¿no? Perquè hi haurà un subministrament de llum i d'aigua a la finca. Exactamente, es lo que pasó al final. Al final lo que pasó fue que la promotora mismo, la finca pasó a ser manos del Sarer, del Banco Malo, ya que la promotora se fue a la quiebra. Entonces, como dejaron de pagar luz y agua
en la finca a mí me echaron, tuve que abandonar mi vivienda. Això és una cosa molt habitual que passa als bancs, ara parlarem en l'Abuelo Coraje, que el banc, quan té un immoble, fins que no el ven, que s'han de ficar regularitzats a l'ordre dels pagaments de la comunitat, no va pagant les despeses de comunitat, i en aquest cas, en el cas de l'Álvaro, també era així. Per tant, qui assumís les despeses? Álvaro, que és l'únic propietari. En este cas, ja hem vist que Álvaro se n'hagué d'anar de casa perquè no podia sostindre aquesta situació. I què passa després que te'n vas? Claro, yo cuando me fui, pues tuve que poner alarma en la vivienda y pues me tuve que alquilar otro piso. Por lo tanto, desde ese momento, que hace ya 3 años, pues estoy pagando mi hipoteca, estoy pagando el alquiler del nuevo piso, la luz y el agua del nuevo piso. En fin, estoy dando una serie de gastos que lo último que hice fue, pues en lugar de mantener la alarma, que era un gasto adicional importante, igual que la luz de la vivienda, lo que hice fue poner una puerta que se llaman puertas antiocupas. ¿Y qué pasa en la puerta antiocupa? Pues durante un tiempo estuvo todo en orden, ya te digo, la finca está toda repleta e invadida de todos los pisos, hay muchos que están ya también con puertas antiocupas por orden del juez, pero... Perquè això, anem a parlar del jutge. Hi ha una orden judicial de què? Sí. A ver, claro, cuando se quedó el Banco Malo la finca, lo que empezó fue empezar a denunciar a los ocupantes. Lo que pasa que el juzgado solamente admitía que se denunciaran puerta por puerta, no una denuncia global, que es lo que en teoría estamos peleando para que llegue a ser un desalojo colectivo. Sí, pero ¿quién denuncia? ¿Quién es el que fa la denuncia? Denuncia el Sareb. Ajá, vale. Fue los que denunciaron, porque claro, yo en mi vivienda no ocupo nadie, entonces yo no podía denunciar la realidad, porque mi vivienda estaba libre. Sí, almenys, per exemple, el banc, el Sareb sí que fa cas en aquests casos, fica una denúncia per a que se desocupen esos pisos. Per tant, la denuncia finalment diu que el jutge ordena què? Claro, entonces yo finalmente, con mi abogada, que ya llevo también con ella unos años ya con este tema, finalmente nos decidimos a hacer unos escritos al juzgado. Yo juntaba mis denuncias porque mi vivienda había intentado entrar en algunas ocasiones, pero como faltaba la alarma... Ara parlarem d'això, de la teva vivienda. Conta'ns què diu el jutge. Claro, la última dictamen del juez que dictaminó fue que yo no vivía en mi vivienda porque no quería. Molt bonico, ¿no? Sí, es fantástico. Sería curioso que su hijo estuviera en mi situación y a ver qué decidía. Entonces. Per tant, no admitia a tràmit la denúncia, no passava avant. Val. No, él no veía nada extraño como para que yo no pudiera vivir ahí. I per tant, per què vos poseu portes antiocupes segons el jutge? Per què ho has dit? Claro, pues eso es el tema, que el Banco Malo sí que decidió en aquellas viviendas en que sí que se producen los desalojos por orden del juez, colocó la puerta antiocupa en algunas de las viviendas. Val, però no perquè ho diga el jutge, sinó perquè ho va fer el Banc Malo. Claro, eso fue decisión del Banco Malo. Vale. I tu t'afegixes a aquesta situació i també poses una porta antiocupa. Què els ha passat a les portes antiocupa? Bueno, yo cuando llegué el lunes pasado, pasando por la finca, porque yo suelo pasar casi todos los días para ver cómo va el tema. Sí, però què els ha passat? Claro, yo me di cuenta de que faltaban los stores de la vivienda y tal, entonces directamente llamé a la policía y subimos arriba. Y cuando llegamos arriba a la vivienda vimos que la puerta no estaba, la antiocupa se la habían llevado, la habían destrozado por completo. No sé de qué manera la habían quitado porque eso está con hierro forjado y, en fin, son puertas antiocupa, de hecho. Y esa puerta había desaparecido por completo y mi puerta estava abierta i dentro, pues... Per tant, a partir d'ahí ja tu fiques una denúncia, ja formalment teua, reclamant el robatori, reclamant la porta blinda. Per què dius i acuses directament a Ocupes? Perquè són Ocupes? És el moviment antiocupa? És el moviment ocupa? O és gent que viu allí? O sigui, la gent que tu tens en la finca, com és? ¿Es gent normal? ¿Es gent que...? Claro. Yo entiendo la pregunta porque en los casos en las familias en las que no pueden mantener a su familia y están en su vivienda y se producen desalojos y esas cosas, eso es un tema distinto a lo que es esto. Esto son gente incivilizada por completo que lo único que quiere es no pagar nada i vivir de gorra. Sí, però tenen propietat, és a dir, tenen participació en aquestes cases? O és gent de normal i corrent que diu, mira, esta finca és bonica, vaig a ficar-me a viure així? Sí, son gente que han dicho la finca es bonita, vengo a vivir aquí.
I en moltes finques, moltes propietats, en moltes cases, el que ha passat és que s'han emportat fins a els cables. Sí, claro. A ver, la finca ahora mismo está totalmente destrozada. Todo lo bonita y nueva que era en su momento, ahora mismo ya no existe nada de eso. ¿Vale? Se han llevado todo lo que han podido y más, incluido mi vivienda, que ha sido esta semana que estamos ahora mismo. Per tant, ja no queda ninguna vivienda. No, ahí se han cargado todo por completo. Es decir, se han llevado todos los cables, han picado todas las paredes de mi vivienda, en este caso lo de mi vivienda, de las demás. Imagino están todas por el estilo, porque entrar allí es una jungla. La policía cada vez que entra allí va con la pistola, con linternas, en fin, van equipados, porque aquello te puede encontrar cualquier cosa. Ha habido drogas, ha habido prostitución... Vamos, lo millor del barri, t'has tingut allà. Lo mejorcito, exactamente. I què t'anava a dir? Quins passos, perquè tu ja sabràs els passos, a la gent que el socorrega aquesta classe de coses, quins passos? Evidentment anar per un advocat, que era la justícia, però que esteu un poc desamparats, ¿no? Estamos muy desamparados. Las leyes, desafortunadamente, no están para nosotros, sino que están para ellos. Y el tiempo me ha llevado hasta este razonamiento, pues porque yo realmente no puedo hacer prácticamente nada. Quiero decir, mi vivienda ahora mismo no está ocupada, simplemente lo que hicieron fue vandalismo puro y duro en ella, rompieron todo lo que pudieron, arrancaron todos los grifos, todo el arbitro, en fin, todo lo que encontraron lo destrozaron, el piso está para tirar abajo por completo. Entonces yo realmente lo que puedo hacer es denunciar ese acto vandálico. Pero claro, no puedo denunciar que está ocupada porque no está ocupada. No eres propietaris, perquè tu tampoc teòricament ni et va ni et ve. Exactamente. Eso tiene que encargarse el banco malo, que a fin de cuentas yo para ellos no soy nada, ni soy nadie, y les importo bien poco. Es decir, ellos llevan sus actuaciones a su ritmo, no les importa si la justicia va lenta o va rápida, si les destrozan o no los dejan de destrozar. El mismo miércoles que vino la policía científica a casa, vino el perito del seguro, y yo llamé a los del banco malo, y se presentó un chico allí. Y la verdad es que el chico, cuando llegó, no se atrevía a subir a la vivienda. Tuve que bajar a por él y subió muy asustado y se quedó alucinado. El chico no sabía muy bien qué decirme y cómo reaccionar. No tenía ni idea de lo que decirme, porque claro, la situación, bueno, de todo el mundo que llega allí, la policía científica estaba perpleja, que yo digo, estáis acostumbrados a ver cosas peores, pero desde luego cuando viene el piso estaban alucinados. Álvaro, banco malo. Ho hem de deixar així, ja sabem el teu cas, anem a parlar d'un altre cas, que és l'abuelo Coraje de Xàbia, que també té problemes en els servicis de comunitat i en els bancs. Álvaro, moltíssimes gràcies per contar-nos el teu problema i que la gent vagi prenent nota de lo que ha de fer, perquè donarem solucions. Fins ara, Álvaro. Bueno, ¿me dejas decir una última cosita? Sí, curteta. Vale, lo único que por lo que estoy peleando es porque el banco malo se quede en mi piso y a mí se me cancela la hipoteca. Es lo único que... Perquè tu la hipoteca en qui la tens? En Bankia. Ah, per tant, el banc malo no, lo que lo podrás tindre un altre immoble. No, pero Bankia es quien también participa de esos edificios. Vale, Álvaro. Vale, bien, muchas gracias. Moltes gràcies, adeu. Venga, hasta luego, adiós. Bona nit. Bé, és molt habitual que passen coses d'estes. Això és la finca esta, podríem dir que és el Bronx, no? De Nova York, que s'ha instal·lat en aquesta finca, com el que ens contava Álvaro. Clar, imaginem-vos vostès que aquestes finques les tenen els bancs, però clar, les volen vendre. Imaginem-se que un futur comprador ha d'anar a veure aquesta finca. Vostès creuen que aquest comprador es va quedar un pis en aquestes característiques? Llavors hi ha molt de problema. I ara els conté una xicoteta solució que poden tindre. Mira, m'afecta perquè jo treballo d'això. És ficar un seguro, una assegurança, que hi ha companyies que ho fan, que a banda del continent i del contingut et garantissen l'impagament dels clients, els inquilins, i a banda les despeses que se puguen ocasionar per desahucis, de tirar la gent esta que està ocupant-los. Són 3 segurs en un i no valen molts diners. Si volen, ens telefonen així, pregunten així en el programa i jo els dono més informació perquè no podem dir res més. Són 3 segurs en uno i aquests problemes que tenen per si, i si m'ocupen la casa i després no me paguen? Bé, els tiren al carrer i a vostès li paguen el que l'inquilí no li està pagant. Més coses que els hauríem de contar. L'abuelo Coraje fa un any que isqué a la notícia. És un habitant de Xàbia i tingué problemes perquè els problemes que tingué van ser que ell
té en propietat un pis dins d'una finca. La finca va quedar també en fallida i l'home viu allà sols i té, diguem, problemes perquè el pagament de l'IBI, el pagament de la llum, el pagament de l'aigua, de tota la finca, pues els ha de mantindre pràcticament ells, perquè en aquest cas el banc, que també és el banc roïn, tampoc es fa càrrec d'aixes despeses perquè, ja els he dit abans, fins que no vagin a vendre aquesta propietat, molts bancs no es posen al corrent de les despeses d'escala, etc. Ells sí que reclamen, no? els que tenen la hipoteca que es paguen mensualment la seva quota. Ahir no diuen res, però quan ells han de fer front a les seues despeses no fan cas a res. Manolo, què tal? Sí? Com estàs? Bona vesprà. Senyor Puigades? Sí, sóc jo, a la parla. Josep Puigades. Sí. Bueno, moltes gràcies per trucar-me, A vostè per atendre'ns, perquè volem que ens conti un poquet el seu problema que té, que també té problemes en els bancs i viu soles en la seva finca també. Què li passa als bancs? Quins problemes té? Quins problemes tenen els bancs? Quins problemes tenen els bancs? El banc? Sí, quin problema té vostè? Que són estafadors que no fan res dintre la llei, que el govern es ho permet tot, i li vaig a dir el problema. El problema és que jo compro una casa en l'any 2003. No sé... Diguen que en sent. Sí, jo l'escolta vostè. Estic deixant-lo parlar. Fins que ja el talle jo, vostè pot parlar. Vale. En l'any 2003 compro una casa i dic que la pague al comptat, que no vull hipoteques. I el contracte no posa que la casa tindrà hipoteca. O sigui, que el contracte està bé. Vostè fa una compra-venta correcta sense hipoteca. Una compra, un contracte, tot bé, no diu que té hipoteca a la casa i jo dic que la vull pagar perquè tinc els diners. Molt bé. I quin problema té, per tant, en el banc? El problema és que al cap de 2 anys d'haver donat l'entrada de la casa i el que em quedava per pagar estava en mans d'anar al notari a fer l'escriptura i donar-li diners davant de notari l'escriptura, que era el correcte, pues al cap de 2 anys d'haver donat l'entrada m'entero de que el constructor hipoteca la vivienda sense el meu permís. Al cap de 2 anys. 2 anys. Hipoteca la vivienda sense el meu permís. Per què? Jo ho explico bé. Perquè el que li fa la hipoteca, el director de Bancaja... Per tant, problemes també en Bankia. Sí, que ara és Bankia. Que és un senyor que està jubilat, tantes hipoteques, tanta subvenció del banc en diners negres, per ell. I a aquest director li interessava fer moltes hipoteques. I ese senyor no pot tindre una subvenció del banc en diners negres, Manolo. Que el director del banc no pot tindre diners negres d'una subvenció del banc. El director dels bancs tenien subvencions dels bancs... Tindrien primes, tindrien plusos. Això sí. Hipoteques fetes. Això sí, però diners negres no pot tindre. No pot tindre diners negres? Bueno, això ja m'ho entenem. Molt bé, continuem. Ara passa una cosa. Sí, què li passa? Resulta que hipoteca, el constructor o hipoteca li porta X hipoteques. Sí. I este senyor director del banc demanava al constructor si el piso s'havia venut. O sigui, que li demanava còpia dels contractes. Molt bé. I per tant... Per saber que el piso estava venut. Correcte. Entonces, la funció del director del banc, de la Caixa... De Bancaixa, quedem clars, no és la Caixa. Era, com el contracte estava allí i el nom estava allí i l'adreça estava allí, trucar-nos per telèfon i dir-nos tinc un contracte de vostès que han comprat una casa. Si necessiten hipotecar, els oferisc el meu servici. I jo li havia dit, no,
no necessita hipoteca perquè tinc els diners i no vull que m'encarisquen la casa. Per tant, el banc fa una hipoteca quan vostè no la demana i hipoteca sa casa. Hipoteca la casa. Hipoteca la casa en contacte amb el constructor perquè es veu que repartien diners. Això s'ha demostrat, Manolo? Sí, s'ha demostrat que... hipoteca. No, sí. Hipoteca la casa en més valor dels diners que em quedaven a mi per pagar. Correcte? Correcte. M'explico? Sí, i ara vostè quins problemes té? Això ja està clar, el tema del banc ha actuat malament, ha actuat en... Escoltem. Sí, diga, Manolo. El problema és el següent. La casa valorada per un col·legi de valoradors de Sí, pisos... això queda clar, Manolo, això queda clar, que tenim poc de temps. Ara que li ocorre en la comunitat, que els pisos estan per vendre i vostè ha de fer front, diguem, a totes les despeses de la comunitat, perquè vostè viu allí i no té una altra casa. Jo estic aquí en casa en una ordre judicial de que ocupen ma casa, perquè el juí que vaig tindre el vaig guanyar. I tinc una ordre judicial de que ocupen ma casa. Clar, però si vostè entra a casa i vostè està a casa per ordre judicial, diguem, Sí. hi haurà llum en la finca, no? Hi haurà aigua en la finca. Me l'ha posat jo he posat la llum a tota la finca perquè l'empresa de la llum no volia posar llum a un pis sol i per això la volia posar-lo a tota la finca. Diguem que està vostè pagant no a la tots llum... els pisos, sinó a la finca. Sí, la llum de la I a la comunitat. casa. La llum de la comunitat està pagant-la vostè. Sí. Quan ja Jo també... ho vaig pagar. I per a recuperar aquests diners, no els diners de la llum de ma casa, sinó els diners de la llum de la finca, vaig estar 2 setmanes davant del banc en una pancarta reclamant-los els diners. I al final me'ls van pagar. Però sense interessos ni res. Home, quina curiositat, no? Pagar, però vaig tindre que estar 2 setmanes en una pancarta. Per tant, quina solució té vostè? Anar a la justícia i després posar-se una pancarta. Els oients que estiguin escoltant-nos ja saben per on van els tirs. Anar al jutge... La solució és que hi ha una sentència i jo dic que si les sentències no recorregudes, que no han recorregut les sentències, ningú, si no s'executen, no hi ha justícia. Molt bé. Les sentències s'han d'executar. Això és justícia. Doncs ja ho saben vostès, senyors oients, demanar l'execució de la sentència si els donen encara la raó, demanar l'execució de la sentència si no fan cas els altres. Manolo, ho hem de deixar així. Que em facin l'escriptura ja. Molt bé. Per què? Perquè el juí el vaig guanyar, la sentència està al meu favor, m'han de fer l'escriptura i si no s'executa la sentència no hi ha justícia. I demana la dimissió del ministre de Justícia, perquè no tenim justícia. Manolo, ahí queda el seu cas expost. Manolo, vostè quants anys té? Perquè té prou. 82 en compliré l'agost. 82. I ara resulta que vostè també s'ha dedicat a les noves tecnologies. Té pàgina web i té Twitter per a denunciar aquests casos. Vamos, jo, mire, estic anclat en el segle XX. Ni tinc tecnologia ni tinc res. Sí, però té pàgina web. No, bueno, em vaig fer la pàgina web, me ho vam fer en la biblioteca de Xàbia. Sí, però té pàgina web vostè i vostè, el seu cas, està expost ahí. Digue'ns, per exemple, quina és la seva... No, digue'm. Posat el cas meu, ahí. No tinc pàgina web. Ah. Tinc una pàgina de Twitter i escritos Twitters. Ah, val. I quin nick té vostè? Abuelo Coraje? Com? Com Bueno, me ho va posar un periodista que li estic molt agraït. El senyor Carlos López. Sí, però la gent que vulgui buscar-lo, com l'ha de buscar? Abuelo Coraje. Abuelo Coraje, ja ho saben vostès. Senyors, en Twitter té el senyor les seues opinions i el seu cas, per a veure més informació. Ha escrit 15 twitters avui mateix. Sí, però aquests twitters no estan en el cas d'avui. No, es parlen d'unes altres coses. Ja les parlarem més avant. Manolo, moltes gràcies. Si algú vol ficar-se en contacte amb l'Abuelo Coraje per a que li expliqui el seu cas i la seva resolució, ja saben, @Abuelo Coraje i vostès ja en el Twitter. Manolo, atenga, moltíssimes gràcies per atendre'ns.
Vale, molt bé, jo encantat de poder expandir-me i desahogar-me un I poc ajudar als demés també. en l'opinió pública, que entenguin que justícia hi ha molt poca, i que els que manen aprofiten la justícia al seu favor. I els pobres, els descamisats, estem pagant totes les conseqüències. I en tota la raó del món. Tinc 3 pancartes penjades al balcó. El que les vull llegir i van contra la justícia i contra el constructor. Molt bé. Manolo, ho hem de deixar així. Moltíssimes gràcies per atendre'ns. Records? Bueno, pues el meu telèfon i la meva vivienda està a la disposició de vostès. Si volen vindre, m'agradaria conèixer-los. Molt bé. Manolo, moltes gràcies. Adéu. A vostès. Gràcies, adéu. Adéu.